Ens hem donat compte, l'enquesta principalment tenia dos objectius. La primera, si coneixien els seus drets com a persones consumidores, principalment, i el segon objectiu era si coneixien organismes, en aquest cas com l'Agència Catalana del Consum, que estaven, evidentment, per orientar, protegir i resoldre els conflictes de consum. El resultat ha estat de que certament els consumidors i consumidores comencen a conèixer molt més ja els seus drets. Per què? Perquè estan més informats, però no suficientment informats, ha sortit un 6,2. El nostre objectiu és que estiguin molt més informats, a més informació, més protecció. Aquesta és la primera conclusió. I la segona, coneixement dels organismes que estan per protegir precisament els consumidors i consumidores. En aquest cas s'està fent una bona feina, però hem d'anar més enllà. Estem sobre un notable alt, però hauríem d'arribar a totes les llars, de que tots els consumidors i consumidores sàpiguen que hi ha organismes que estan aquí per protegir-los en cas d'indefensió. Les noves tendències ens marquen que el consumidor i la consumidora tenen aspectes contradictoris. Per què dic contradictoris? D'una banda, hi ha la irrupció del 4.0 i les noves tecnologies que fa que el consumidor o consumidora sigui més hedonista, diguem-ho així, però d'altra banda també hi ha les noves tendències d'un consum molt més responsable, s'aposta molt més per un consum més responsable, i quan dic responsable, més ètic, més solidari, més just, més igualitari en quant a gènere. Aquests dos elements a nosaltres ens ajuden molt. Com a govern tenim l'obligació d'avançar-nos i poder donar resposta als futurs problemes que puguin haver-hi en matèria de consum. I d'altra banda, és important el paper que en aquesta, tant en l'enquesta com en l'estudi de tendències, de la relació i coordinació entre persones consumidores i empreses. És important que tots dos anem de la mà.